Bé, començarem. Bona tarda a tothom. Avui presentem la taula rodona El rol dels directius públics en temps d'incertesa i complexitat, que forma part de la tercera edició del mòdul de governança, ètica i integritat del Pla de Desenvolupament Directiu que promovem des d'aquí, des de l'escola. Aquest Pla de Desenvolupament Directiu emana del marc competencial de la funció directiva a les administracions públiques i a partir d'aquest marc competencial hem dissenyat nou mòduls de desenvolupament. D'aquests nou mòduls, enguany n'estem posant en marxa tres, ai, set, perdó, tres en aquest primer trimestre i els altres vindran consecutivament. A la pàgina web de l'escola podreu trobar la informació per tothom qui esteu aquí per veure quins mòduls es posen en marxa properament. Què us anava a dir? La sessió d'avui, la taula de rodona d'avui, com us he dit, forma part del tret de sortida d'aquest mòdul, però és oberta a tothom. Per tant, aquí esteu les persones que sou alumnes d'aquest mòdul, més les persones assistents. Aquest mòdul de governança, com us he dit, és la tercera edició que el fem, ha tingut força èxit i cada vegada s'han anat introduint temes d'actualitat i nous ponents i docents en el mòdul i està coordinat per l'Agustí Cerrillo i l'Olinda Ania. Us els presentaré, a les dues persones que coordinen el mòdul, i després ells us explicaran més el context, un breu context del mòdul, però sobretot la presentació de la taula rodona d'avui. L'Agustí Cerrillo és catedràtic de Dret Administratiu de la Universitat Oberta de Catalunya, és membre de la Comissió Jurídica Assessora i doctor en Dret per la Universitat de Barcelona i també llicenciat en Dret per la UB i en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat Autònoma. També ha estat director dels Estudis de Dret i Ciència Política i síndic de Greuges de la UOC. És coinvestigador principal del projecte Personalització de Serveis Públics Sesgos e Inteligencia Artificial hacia la Consolidación de los Derechos Digitales en la Administración del programa I+D+I orientada als reptes de la societat. Olinda Ania és llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona i experta en ètica i administració del sector públic i control per la Universitat de Barcelona. Des de l'any 1990 desenvolupa la seva activitat a la Generalitat de Catalunya, des de la Secretaria d'Administració i Funció Pública, el Departament de Salut, la Secretaria de Govern Obreu i, des de fa poc, és la directora adjunta de l'Oficina Antifrau de Catalunya. En diverses ocasions ha col·laborat amb l'Escola d'Administració Pública fent docència als programes de màster i postgrau en temes d'ètica i integritat i també en la directora acadèmica d'aquest mòdul amb l'Agustí Cerrillo. Només agrair-vos la participació a tots vosaltres d'aquesta taula rodona i també dels dos coordinadors del mòdul i deixo ja la paraula a l'Agustí Cerrillo que us posarà en context tot plegat. Moltes gràcies a tothom. Tom, gràcies Lali per la presentació i també gràcies a tu i a l'escola per la confiança que heu dipositat de nou en la Olinda i en mi per coordinar aquest mòdul, no? Avui fem la primera sessió d'un mòdul que té per objectiu conèixer quins són els canvis que està experimentant la gestió pública en els darrers anys i veure quin és el paper que les persones que ocupen llocs de direcció a l'administració pública han de dur a terme per poder donar resposta a tots aquests reptes i aquests canvis. Al llarg del mòdul es proposa poder conèixer quina ha estat aquesta evolució de la gestió pública dels darrers anys i veure com l'administració pública i les persones que se'n responsabilitzen estan abordant aquests canvis i també poder conèixer quins són els valors i els principis que han de guiar la bona governança i en particular com l'ètica i la integritat pública han d'esdevenir un pal de paller del paper de la direcció pública en la donar resposta a tots aquests canvis que aborden les administracions públiques. Precisament, un dels elements més importants, diguéssim, a l'hora de conèixer aquesta evolució de la gestió pública és conèixer el per què, és a dir, conèixer quin és l'entorn en què avui en dia les administracions públiques duen a terme les seves actuacions i quins són els reptes i els problemes als que s'han d'enfrontar els directius i les directives públiques. I aquest és el motiu i la finalitat de la sessió d'avui, poder donar compte, poder identificar, poder compartir, poder reflexionar plegats sobre aquests nous reptes als que s'enfronten les administracions públiques per poder, en les sessions posteriors del mòdul, conèixer quin és el paper
que han d'adoptar els directius i les directives públiques per poder-hi fer front. Per tant, per part meva, simplement doncs, donar-vos les gràcies per participar en la sessió d'avui i cedeixo la paraula a l'Olinda perquè pugui ja presentar la taula rodona i a les persones que hi participaran. Gràcies. Moltes gràcies, Agustí. Jo m'uneixo a l'agraïment que ha fet l'Agustí a l'escola també per la confiança que ens ha fet per coordinar per aquesta tercera edició d'aquest mòdul de governança i ètica, que iniciem amb aquesta taula, amb aquest títol bueno, que és inspirador sobre el rol dels directius públics en temps d'incertesa i complexitat. Com heu vist en el programa, aquesta taula té com a objectius analitzar les tendències en governança pública i valorar l'impacte de la intel·ligència artificial i el big data en l'administració pública. Per tractar d'aquests temes, i segur que molts altres que puguin sortir o per enfocar-nos cap a aquests objectius, tenim tres ponents de luxe, a qui novament agraeixo la seva participació. I en primer lloc us passaré a presentar cadascun d'aquests ponents per ordre d'intervenció i finalment doncs, faré una breu exposició de com hem organitzat aquesta taula. Començo per la primera ponent que intervindrà, que és la Carme Colomina Saló. La Carme Colomina és investigadora sènior especialitzada en Unió Europea, Desinformació i Política Global del CIDOB. A més, editora i membre del Consell Editorial. També és professora associada del Col·legi d'Europa Bruges, Bèlgica i a la Universitat Pompeu Fabra. La Carme és llicenciada en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona i amb un curs de postgrau en Estudis a la Unió Europea per la UOC. Ha estat corresponsal a Brussel·les i, posteriorment, cap de la secció internacional a Catalunya Ràdio i al diari Ara. A més, és col·laboradora habitual de mitjans de comunicació i com a enviada especial ha cobert diversos cimeres internacionals i conflictes polítics a una vintena de països. I ha treballat també com a consultora en diversos projectes de comunicació en l'àmbit europeu i euromediterrània. L'hem convidat aquí, és la coordinadora de la Nota Internacional del CIDOB sobre el món el 2024, 10 temes que marcaran l'agenda internacional. Gràcies, Carme, per haver acceptat la invitació. Posteriorment, intervindrà la Carina Gibert. La Carina Gibert és catedràtica de la Universitat Politècnica de Catalunya, Barcelona Tech. És llicenciada i doctora en informàtica amb especialització en estadística computacional i intel·ligència artificial. Directora i cofundadora del Centre de Recerca en Intelligence Data Science and Artificial Intelligence de l'UPC, l'IDEAI, UPC 2018. És, a més, degana de l'Il·lustre Col·legi Oficial d'Enginyeria Informàtica de Catalunya i vicepresidenta del Consejo General de Colegios Profesionales de Ingeniería Informática de España. És experta i coautora de l'Estratègia Catalana d'Intel·ligència Artificial i assessora dels governs català, espanyol i la Comissió Europea en qüestions d'ètica de la intel·ligència artificial i transformació digital. Té diversos premis de molt reconeguts, com el Premi Women Tech 2023, Premi Nacional d'Enginyeria Informàtica 2023 i d'altres, i també menció Creu Casas 2020-2021. Moltes gràcies també, Carina, per la teva participació en aquesta taula. I en darrer lloc, intervindrà Carles Ramió, també molt conegut segur per tots vosaltres. Ell és catedràtic de Ciència Política i de l'Administració de l'UPF, institució en la que ha estat durant 6 anys vicerrector i també degà de la Facultat de Ciències Polítiques i Gestió Pública. Va ser, a més, director d'aquesta Escola d'Administració Pública de Catalunya durant els anys 2007 a 2011. Ha publicat 30 llibres, crec, aviat 32, deia, i articles relacionats amb la gestió pública tant pel nostre, per aquí, pel nostre país, com per Amèrica Llatina.
Un dels seus darrers llibres és el de Burocràcia intel·ligent, guia per a transformar l'administració pública, en la que planteja una sèrie de propostes estratègiques de canvi institucional, i que també suposo que ja també exposar els reptes als que s'enfronta l'administració pública en aquesta dècada 2020 i 2030, entre ells el de la intel·ligència artificial i l'automatització. Feta la presentació dels tres ponents, si voldria donar una breu pinzellada de com organitzarem aquesta taula. En principi hem demanat als tres ponents que facin una exposició inicial, cadascun dels seus àmbits, d'uns 20 minuts aproximadament. I en finalitzar les seves intervencions, obrirem un debat amb tots els assistents, amb tots vosaltres, i per això us demanem que traslladeu les vostres qüestions, els vostres suggeriments, els vostres comentaris a l'espai QIA que teniu aquí en el Zoom. I si teniu interès per adreçar una determinada qüestió o pregunta a alguns ponents, que indiqueu a quin d'ells us adreceu. Com he dit, en quant a l'ordre d'exposició, iniciarà l'exposició la Carme Colomina, coordinadora d'aquesta nota internacional del CIDOB, a l'agenda de 2024, 10 temes que marcaran aquesta agenda. Qui ens donarà? La Carme Colomina li hem demanat que ens doni una visió general i global de l'entorn amb el que ens haurem de moure en aquest futur més immediat. En aquesta nota, ell ens exposarà, s'apunten qüestions cabdals que poden debilitar, s'exposa la democràcia, tant pels conflictes existents com per qüestions relacionades amb una societat. Una frase que m'ha agradat molt, Carme, que em deixis que et cito textualment. Una societat, diu, aclaparada per la saturació de continguts i exhausta per la velocitat dels canvis, on hi ha un desfasament amb la política, etc, etc. En la nota també parla de l'any 2024 com un any d'hiperactivitat normativa en relació a la intel·ligència artificial i de democratització en l'ús de les eines d'IA. Per parlar també d'aquesta hiperactivitat i de tot el tema d'intel·ligència artificial, tindrem també en segon lloc a la Carina Gibert, que ens aportarà la visió de com impacta aquesta intel·ligència artificial en la presa de decisions, en la governança de les dades i els reptes ètics que es plantegen en aquest entorn. I finalment hem demanat al Carles Ramió que ens contextualitzi tots aquests reptes globals i en relació a la IA en la nostra administració pública. Quins seran els vectors a canvi per poder disposar d'unes institucions, tal com ell apunta també en el llibre aquest de Burocràcia Intel·ligent, d'unes institucions públiques innovadores, obertes, eficaces i radicalment democràtiques, ell apunta, amb uns valors compartits que sustentin un model de governança pública. I com aconseguim tot aquest entorn i amb tots aquests reptes avançar cap a una administració intel·ligent on les dades esdevenen absolutament imprescindibles per prendre decisions i generar coneixement. I l'ús d'aquestes dades, la gestió d'aquestes dades, requeriran, sens dubtes, d'eines d'intel·ligència artificial per a la seva gestió, l'ús d'algoritmes i també processos de robotització, etc, etc. Per tant, partirem d'una visió global que ens donarà la Carme, ens centrarem en la intel·ligència artificial amb la Carina i acabarem amb una visió de tota de la visió global i de l'impacte de la intel·ligència artificial aterrat ja més en l'administració pública. I sense més, Carme, et passo la paraula endavant. Gràcies. Gràcies, moltes gràcies, Olinda. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies a l'Escola d'Administració Pública també per acompanyar-me o per deixar-me acompanyar-vos, diguem, en aquesta taula rodona on crec que jo contribuiré més a la segona part del títol que a la primera, a parlar de la incertesa i de la complexitat més que de l'administració pública. I sí, com bé dius, l'excusa de la meva participació era una mica plantejar el nostre informe de tendències que fa el CIDOB sempre a principis d'any, que el que fa és fruit d'una reflexió col·lectiva dels investigadors del CIDOB. De fet, ara estic veient a la imatge, si em perdoneu, que tots aquests postits d'aquí és l'origen de la reflexió, dels primers temes i com els anem endreçant i lligant els uns amb els altres. I, de fet, el que intentem és
buscar quins són aquells punts que realment marcaran l'any aquest 2024. I aquest és un any clarament amb molts interrogants. És un any molt obert, molt més obert que altres anys. És un any, com diem en l'informe, un any d'urnes i d'armes, no? I com impactaran, s'impactaran mútuament, com uns influiran en els altres. Un any on el 51% de la població mundial està cridada a les urnes, tenint en compte que més eleccions no vol dir més democràcia, però sí que realment del que passi en aquestes eleccions, aquests 4.000 milions de persones que aniran a votar a més de 70 països, sí que podem dir que aquest 2024 està per veure si és un any de resistència dels sistemes democràtics o, per al contrari, si s'aprofundeix encara més en aquesta erosió continuada que estem veient en els últims anys. També és un any d'armes, no cal dir-ho, perquè hem començat amb el conflicte del Pròxim Orient encès, estenent-se a nivell regional amb la guerra d'Ucraïna, que entra en un any important des del nostre punt de vista, i en podem parlar després si teniu interès. És un any on no només és que hi ha conflictes oberts, sinó que els estudis demostren que és l'any, el 2023 està en l'any més conflictiu a nivell global des del final de la Segona Guerra Mundial. És a dir, que en només 12 mesos la violència política va augmentar un 27%. Una de cada sis persones al món han estat exposats a episodis de violència. Estem parlant d'uns nivells de conflictivitat, però no només això, sinó que, i és una de les tendències que ens preocupa i que això sí que afecta directament precisament a la gestió pública, és que no només hi ha més conflictivitat, sinó que ha anat acompanyada de més impunitat, no? Que tota aquesta evolució dels últims anys el que marca sobretot és una erosió de les normes internacionals, una erosió de la legislació internacional a nivell de conflictes, no? Les guerres també tenen normes i estem veient com han estat desafiades a cada un dels conflictes. El més recent, hem vist el pols aquest contra Nacions Unides, per exemple, a Gaza, no? La pròpia legitimitat de les Nacions Unides, però el mateix podríem haver pensat amb l'expulsió de ciutadans d'origen armeni de l'Al-Karabakh fa només uns mesos, no? Com el paper aquest també de monitoratge, aquest paper de compliment o com a mínim de vigilància, no? De la legislació internacional que compleixen les Nacions Unides està sent contestat a molts conflictes al món. I l'últim que veurem ara, a finals de mes, la missió de Nacions Unides s'ha de retirar del Sudan, un país on tothom anuncia que hi ha un genocidi en marxa i ens quedem sense aquesta capacitat d'accés, com a mínim, de saber què està passant. Aquest és un dels problemes que per nosaltres és clau, no? Aquesta erosió dels espais de responsabilitat, dels espais de control i dels espais de legislació o de normativitat internacional. Que a més això passa en un moment d'acceleració de canvis, no? I apuntaves aquesta acceleració de la informació i després en parlaré, i en un moment també on el món està en plena transició de poder i de poders, podria dir en plural, si m'ho permeteu, perquè és veritat que cada vegada hi ha més actors en joc, no? I actors que no són només actors públics o estatals, també hi ha actors privats que en aquests moments exerceixen de grans actors globals, i penso directament, per exemple, en els gegants tecnològics que en aquests moments són actors de la política internacional, són actors claus, per exemple, en un conflicte com Ucraïna, només partint de la base que totes les comunicacions del país estan en mans d'una empresa, no? Que és Starlink d'Elon Musk, i sense això no hi hauria comunicacions en un país on està havent-hi una guerra. Per tant, són actors internacionals i fins i tot, i això potser ja és un tema més de la Carina, que com que ella és experta no hi entraré, sinó després ho podem discutir, però fins i tot em sembla també molt interessant, per posar un adjectiu que intenta ser neutre, el paper que fan les plataformes tecnològiques amb tot el debat sobre la regulació de la intel·ligència artificial. No és només com regulem, sinó qui ha de regular. Si s'ha de regular, qui ho ha de fer? I també les estem veient com a actors de primera línia en tot aquest debat. Per tant, estem en un món desordenat, divers, no? Multipolar, però nosaltres parlem precisament d'una multipolaritat desequilibrada. Precisament per això, perquè com que tenim tants actors en joc i actors
que no juguen d'igual a igual, sinó que tenim grans actors, actors tradicionals, nous actors, actors privats, actors públics. L'any passat, en l'exercici del 2003, ja parlàvem de l'acceleració geopolítica dels altres, una mica parlant del paper de l'Índia, per exemple, no? Que s'ha demostrat que ha tingut un any allò diplomàticament actiu, també amb la presidència del G20, per les seves relacions amb Rússia, amb els Estats Units, i això continua, de fet, va a més. I el que és més interessant és que jo crec que és una tendència que s'aprofundeix i que s'accelera, no? Aquesta cosa de que cada vegada hi ha més actors. I està passant una altra vegada, cada conflicte, això ens ho demostra una mica, al Pròxim Orient. Qui surt en un primer moment a intentar mediar per un alto el foc, no? Qatar, o quin paper juga Turquia com a potència regional. Tenim molts més actors en joc que busquen el seu propi espai en tota aquesta, en tota aquesta en tots aquests canvis. I, de fet, nosaltres citàvem en aquest informe l'informe de prospectiva de la Comissió Europea de finals del 2023, que diuen que ho anomenen, que es busca una manera d'anomenar tots aquests canvis, no? En transició, ells diuen que durant molt de temps la Unió Europea havia parlat que hi havia una batalla global de narratives per intentar explicar una mica aquesta contestació o aquest xoc entre democràcies i no democràcies o sistemes híbrids. Bé, ells mateixos reconeixen que aquesta idea de la batalla global de les narratives està obsoleta i diuen que estem en un món on hi ha una batalla d'ofertes. Una mica amb aquesta idea de que cada vegada més hi ha més possibilitats d'aliances, que les aliances són més líquides, que de fet el que hi ha, com que hi ha més actors, hi ha més interessos, però això també vol dir que les relacions són molt més transaccionals, no? Estem en un món molt més transaccional. Estem en un món, de fet, on nord i sud, per dir-ho d'alguna manera, tot i que nosaltres parlem en l'informe de nords i de suds, perquè és veritat que el sud global cada vegada és més present, però també és més heterogeni, diguem, com més creix com a realitat geopolítica, i el nord exactament el mateix, doncs hi ha aquesta evolució també de les relacions entre països, i això crec que també va a més posat, per exemple, en el context de les noves necessitats de recursos per les transicions verdes i digitals. Per tant, aquesta jo crec que és una mica l'explicació global del moment en el que estem, no? El moment geopolític. Si això, a més, ho portem als diferents escenaris d'incertesa en els propers mesos, tenim la incertesa política, una altra vegada la de les urnes, i aquí segur que tothom té en ment què passarà o què pot passar el 5 de novembre als Estats Units, no? Perquè d'això també en depèn directament, per exemple, quina posició tindrà els Estats Units al conflicte o amb el suport explícit a Israel, en el conflicte d'Ucraïna, on els republicans han votat en contra de l'ajuda a Ucraïna, però també la relació amb Rússia, no? Que té eleccions aquest any i que està en un mode de wait and see, a veure què passa en els propers mesos, però també les relacions amb la Xina. Trump fa poques setmanes sortia acusat a Taiwan de robar la producció de microxips als Estats Units. Per tant, d'això que passi, i aquesta interconnexió entre les armes i les urnes, no? En els conflictes, com el resultat d'unes eleccions als Estats Units determina també l'evolució o el paper dels Estats Units en diversos conflictes oberts, però també els conflictes poden directament tenir una conseqüència o tenir una influència en els processos electorals. I una vegada més estem veient, per exemple, la pressió dels joves votants demòcrates sobre Biden pel posicionament, no? Una vegada més en el Pròxim Orient, o el mateix Biden, que en aquesta llarga campanya que es presenta ha de mesurar molt bé quina és la seva estratègia, per exemple, amb l'Iran, davant d'un risc de deflagració, diguem, regional que aniria més. Tot això amb un component d'incertesa interna molt gran. Primer, pel nivell de polarització que viu als Estats Units, clarament, no? Hi ha una enquesta del Pew Research Center que diu que el 61% dels nord-americans temen que hi haurà unes eleccions injustes. Per tant, el que això dibuixa és un moment de crisi de confiança institucional molt profunda als Estats Units. Si li afegeixes això, que
la justícia també pot acabar decidint si al final Donald Trump pot ser candidat o no, quan Trump, mentrestant, va arrasant a les primàries on es presenta, el nivell d'incertesa, no, i fins i tot de risc de polarització augmenta considerablement. I nosaltres citem un informe del Guardian que va fer amb la Universitat de Chicago, precisament que preguntava si estava justificat o no l'ús de la força per impedir o per defensar l'accés de Trump al govern. I us donaré les xifres exactes perquè quan parles de milions de persones són bastant escandaloses, però deia que un 5,5% dels americans, és a dir, 14 milions de persones, creuen que l'ús de la força està justificat per restaurar Donald Trump a la presidència, i en canvi hi ha un 8,9% dels americans, 23 milions de persones, que creuen que la força estaria justificada per evitar que Trump fos president. Bé, són enquestes i tots els hi podem donar la credibilitat que vulguem, però el que sí que dibuixa, jo crec que és el nivell de polarització, no, que envolta unes eleccions com aquesta. I una mica podríem portar el mateix debat a casa, no, a les eleccions europees que hi ha d'haver el 9 de juny i que ja ara comencen a tastar també la contestació al carrer, no? Aquests dies, per exemple, amb les protestes dels pagesos, no aquí, a tota Europa, ho hem vist a França, ho hem vist a Alemanya, a Polònia, a Romania, no? Com hi haurà també una voluntat de capitalitzar també aquest malestar, sigui el dels pagesos o sigui d'altres, no? En els propers mesos. Això també és una cosa a tenir en compte, sobretot en unes eleccions europees, que a més coincideixen en eleccions a altres estats membres, a Bèlgica, a Àustria, a Portugal, i tots tres són països on les enquestes d'intenció de vot diuen que l'extrema dreta sortirà molt reforçada, i el mateix diuen en aquests moments les enquestes d'intenció de vot a les eleccions al Parlament Europeu. El que diuen és que les dues grans famílies polítiques que més escons guanyaran a la propera Eurocambra són les dues famílies de dreta radical i d'extrema dreta, els conservadors i reformistes que presideix la primera ministra italiana, Giorgia Meloni, i Identitat i Democràcia, que és la família política on està Marine Le Pen o Alternativa per Alemanya. Per tant, hi ha una incertesa també política que tindrà una incidència directa en les polítiques. És a dir, que d'aquestes noves majories que puguin sortir a l'Eurocambra o a les noves institucions europees, perquè també renovaran les institucions, no només el lideratge, els comissaris que els presenten els estats membres, per tant, reflectirà les noves majories polítiques de la Unió Europea, doncs d'això en dependrà també l'ajuda a Ucraïna, en dependran les polítiques de migració, dependran les polítiques de canvi climàtic, que ja estem veient que també tenen una certa reculada, comencen a provocar una certa tensió política i això posa en entredit, diguem, el compromís de la Unió Europea tal i com s'havia plantejat fins ara, i apunta un altre dels punts que esmenta el nostre informe, que també vivim una certa reculada, un retrocés en els compromisos internacionals en aquests moments, en els compromisos internacionals, i s'està veient, de canvi climàtic, en els compromisos internacionals per exemple, d'ajuda humanitària, d'ajuda al desenvolupament, i també s'ha vist amb el paper de la UNRWA, però no només, i amb els compromisos de gènere, clarament, i això també passarà, i passarà també, pot ser conseqüència directa del resultat que surti en aquestes eleccions. I en aquests retrocessos hi afegiríem el retrocés de la confiança. I ja em sembla que ja em queden pocs minuts, intento anar ràpid, però després, com que a mi m'agrada molt que em facin preguntes, potser pel meu passat de periodista, m'agradarà doncs després parlar de tot això. I en aquest retrocés de la confiança que el vull esmentar perquè tu precisament em parlaves d'aquesta frase, no?, que has agafat a la introducció, que per nosaltres també era una dada molt significativa que descrivia bastant el moment que vivim. Precisament parlàvem de la saturació informativa i ens preguntem si de la saturació informativa a la desconnexió social hi ha un pas molt gran o no hi ha un pas molt gran, no? I ens basàvem en un informe que fa el Reuters Institute de la Universitat d'Oxford, que
és una mica el referent precisament en aquest sentit per entendre el consum de notícies al món i Europa en especial, que ells han constatat en el seu últim informe que cada vegada hi ha més gent que diu explícitament que no consumeix informació, que ha decidit que ja no vol mirar les notícies, però estem parlant de tants percents importants. A Grècia o a Bulgària és el 57% de la població, a Argentina el 46%, al Regne Unit el 41%. És gent que, com dèiem, no, que se sent o bé aclaparada per la velocitat dels esdeveniments, aclaparada per la crueltat de les imatges, no? Si pensem després del 7 d'octubre, o aclaparada fins i tot perquè potser no sap si allò que està consumint és veritat o no és veritat, i per tant es trasbalsarà per una cosa que potser no és, o sí. I aleshores aquesta incertesa també fa que hi hagi aquesta voluntat d'allunyar-se de la informació. I clar, fins a quin punt doncs, aquesta desconnexió informativa no ens porta a una desconnexió social. És veritat que se segueix el consum de contingut i sobretot de contingut d'oci que hi ha les noves xarxes socials, però sí que volem constatar, no, aquesta crisi de la informació o dels referents informatius, sobretot en un moment d'intensitat electoral com el que vivim. I aquí afegim-t'hi el paper que pot jugar o no, és un dels grans interrogants d'aquest 2024, la intel·ligència artificial generativa, per exemple, en les campanyes electorals. De fet, a les d'Argentina ja va haver un petit tast, podem pensar que molt innocent, però ja era interessant, no?, de veure com es van fabricar aquests vídeos amb intel·ligència artificial generativa, uns que pintaven a Sergio Massa, el candidat ara ja de l'oposició, com a líder d'un poble soviètic, amb aquesta imatge, no?, de propaganda soviètica, i en canvi Milei era un lleó de dibuixos animats inofensiu, no?, per aquesta creació de percepcions que tan efectives poden ser les imatges. I què hem de veure també fins a quin punt això impacta o no impacta en els processos que tenim a davant. I ja tot el tema de la tecnologia, que el deixo ja per la Carina, una mica sí que la meva reflexió, que també em sembla molt interessant quan parlem d'aquesta convulsió, d'aquestes diferències, la Unió Europea precisament ha fet aquest pas endavant amb aquesta llei d'intel·ligència artificial que regula sobretot els usos. I aquí hi ha els grans debats. Hem de regular els usos o hem de regular la tecnologia? Potser que gairebé deixaré més preguntes que respostes. I després també les diferents aproximacions a la tecnologia, perquè jo que sobretot em dedico a analitzar més polítiques europees, no? També amb tema de desinformació, fins i tot. Aquesta cosa que la Unió Europea sempre té una aproximació a la tecnologia des de la concepció de protecció al consumidor, no? I al davant tens, doncs, la Xina o altres, fins i tot els Estats Units, també, que tenen un desenvolupament de la tecnologia moltes vegades fins i tot vinculat a la seguretat i no tant a la protecció del consumidor, o sigui que al final tenim ja de concepció o de sortida, no?, de com ens hi relacionarem, de com ho regularem, concepcions diferents. Però jo crec que això serveix ja més per donar pas a la Carina, que tinc moltes ganes d'escoltar-la, i moltes gràcies a tots i apunt per les preguntes quan vulgueu. Moltes gràcies, Carme. La veritat és que animo tots els assistents a llegir la nota internacional aquesta de les tendències 2024, superinteressant, els 10 temes que marcaran l'agenda 2024 i aquest món d'armes i d'urnes i d'incertesa política, no? Jo crec que l'informe, que és la nota internacional, lliga perfectament amb el títol de la taula rodona d'avui, del temps aquest d'incertesa, de complexitat, de fragilitat, d'incomprensió, no?, d'una mica de tot el que ens passa. I lligat ara amb la pregunta que li feies a la Carina, donem pas a la Carina, el per què. Per què? Què passarà amb l'intel·ligència artificial? La intel·ligència artificial ja la tenim aquí. Apuntava també, com he dit a l'inici, la Carme, que hi haurà, que és un any, el 2024, que ja va aparèixer el 2023 el ChatGPT, i aquest 2024 d'hiperactivitat. Tothom està regulant, el perquè d'aquesta regulació. Què hem d'esperar de la intel·ligència artificial? Carina, endavant.
Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies per convidar-me i moltes gràcies, Carme, per l'anàlisi, perquè la veritat és que quan un que és expert de la geopolítica i d'aquestes coses t'endreça la foto, doncs acabes d'ubicar millor totes les coses amb les que tu treballes cada dia, no? A mi m'agrada sempre partir de... Veieu la meva presentació? Sí, ho veiem perfectament, jo sí. Perfecte. Crec que tothom. Aquí tinc ara tota aquesta barra, a veure si la puc treure aquí al mig, no? Ara. Llavors, el fet està en què és el 2018 que les Nacions Unides justament declaren que hi ha aquest canvi de paradigma social, no? Que passem de superar tot el que ha donat de si l'etapa postindustrial, que va culminar en el que vam anomenar en el seu moment societat del coneixement, on ja vam entendre que tenir màquines més bones i més grosses no era l'actiu important de les organitzacions, sinó que era el coneixement. I ara hem passat a un moment diferent en el qual ells en diuen societat de la informació, perdó, en diuen societat digital, i a ningú se li escapa, no, que la nostra relació amb les eines digitals cada vegada és més intensa i, si voleu, en aquest moment està tinguent lloc d'una forma bastant desordenada, no? Llavors, el fet està en què nosaltres assistim en aquesta transformació gràcies a un desenvolupament tecnològic vertiginós. És interessant aquesta imatge que dones de ciutadans aclaparats i exhausts, no? Perquè en realitat això és el que ens està passant, no? O sigui, la tecnologia està evolucionant a unes velocitats que ens superen fins i tot en els propis experts. O sigui, jo recordo quan apareix el xat GPT, que érem uns quants que dèiem, bueno, anem-nos-ho a mirar això, a veure, estudiem-ho, i ostres, cada setmana tenies una versió nova, quan havies entès la 1 i anaves per la 4, i va arribar un moment que dèiem, bueno, o sigui, que tinguem temps de mirar-nos-ho, no? Perquè és que si no, això no hi ha qui ho pugui seguir. Llavors, aquí han confluït tota una sèrie de palanques tecnològiques, com és l'Internet de les coses, els dispositius portables, el 5G, la computació de núvol, la computació d'altres prestacions i tot el tema de ciberseguretat amb el blockchain, val? Que han creat el caldo de cultiu, per dir-ho d'alguna manera, per tenir més dades de millor qualitat, més de pressa, de més lluny, més segures i més compartides, val? I més grans, si vosaltres voleu. Però fixeu-vos que cap d'aquestes palanques tecnològiques no ens parla de quin és el contingut d'aquestes dades, no? Llavors, aquí és on, d'alguna manera, la intel·ligència artificial està jugant el seu paper. A mi m'agrada sempre fer servir aquesta expressió de que desvetlla la complexitat, i de fet és el gran valor que aporta la IA respecte d'altres tecnologies que ja han tractat amb dades, com pugui ser l'estadística, no? Que és capaç, la intel·ligència artificial és capaç de sintetitzar comportaments altament complexos, de fenòmens altament complexos, i és capaç de fer-nos una fotografia que nosaltres l'entenguem prou bé com perquè ens veiem capaços de prendre decisions més o menys segures en aquest context tan complex, no? Això, que no és nou, i no m'entretindré aquí perquè això ho poso moltes vegades i a tothom ho deu saber, ve de l'any 1956. O sigui, la intel·ligència artificial surt a la tele des de fa 2 o 3 anys, si voleu, 4, però en realitat és des dels anys 50 que hi ha científics desenvolupant intel·ligència artificial i persones transferint aquesta intel·ligència artificial al món real, no? Sota altres formes que no són ni el deep learning ni la intel·ligència artificial generativa, i que fa temps que funcionen, i avui us en citaré algunes, que perquè veieu que quan parlem d'IA ja fa molts anys, que hi ha unes quantes IAs que van pel món, que van fent coses que les van ben fetes i que no violen drets humans ni res de tot això, i que, per tant, la nostra relació amb la IA hauríem de mirar, primer, de desmitificar-la una mica, i segon, de situar-la allà on toca, no? O sigui, és cert que ara tenim unes versions una mica escandaloses, però bueno, en realitat això són unes parts petites, que són molt escandaloses, però són una part petita del sector, no? Llavors, aquesta és un gag que estic fent en aquest moment al que està passant en el CCCB, que està havent-hi una exposició d'intel·ligència artificial que us recomano, en la qual jo he participat en assessorar tota la part de regulació, justament,
I aquesta petita cosa, que això era un petit tresor que jo tinc de fa molts anys, que és el que jo crec que és la primera referència literària de la creació d'un humanoide, val? I és un cant de la Ilíada, on el rei de la Forja es forja dues dones d'or que prenen vida i es converteixen en les seves serventes perquè ell està molt atrotinat i necessita que l'ajudin a bellugar-se. Hi ha aquest meravellós gravat de Flaxman que representa aquesta escena, no? Clar, d'aquí el que fem amb intel·ligència artificial, que també treballem amb humanoides, no? Hi ha un món, hi ha un salt, però això ho poso una mica per posar de relleu que aquesta ambició de la humanitat per crear vida artificial és una cosa que ens acompanya des de temps molt ancestrals, i quan no teníem tecnologia ho fèiem a través dels contes, o ho fèiem a través de la religió, o ho fèiem a través de la mitologia, però va com una mica amb nosaltres el fet de tenir aquestes eines que ens transcendeixen des del punt de vista de la creació artificial, com si diguéssim, no? L'altra cosa que ja deia una mica abans i que la passaré més ràpid és que aquesta IA, tota aquesta part famosa que ha sortit en els medis de comunicació i que ens atabala tant a tots, que és el Big Data i el Machine Learning i la IA generativa, en realitat és un trosset petit, eh? O sigui, la intel·ligència artificial seria totes aquestes altres coses. I aporta en aquells problemes tan complexos on el nombre de solucions possibles a una determinada pregunta és tan combinatori, tan gran, que no tenim tecnologia per explorar de forma exhaustiva totes aquestes solucions i triar la millor, sinó que necessitem estratègies que ens moguin en aquest espai de solucions amb una certa eficàcia per poder-ne descartar blocs molt grans d'un sol paquet, com si diguéssim, perquè si no, no trobem solucions en temps finit, no? Llavors, és en aquest tipus de problemes on la intel·ligència artificial aporta. Si no estem en aquesta situació d'un espai solucions possibles molt gran, segurament amb estadística avançada o amb una bona optimització o amb un bon model numèric podem resoldre el problema, i fins i tot potser de forma exacta, i fins i tot potser més ràpid i millor que amb la intel·ligència artificial. Per tant, aquí també necessitaríem una primera mesura de contenció, d'autocontenció, no? De no voler fer IA per qualsevol cosa, perquè hi ha situacions on no cal fer IA, val? I llavors això també és una cosa que ens hauríem d'anar plantejant. Les eines amb les que treballa la intel·ligència artificial són les dades, fonamentalment. De fet, això arranca d'un salt que vindria, jo diria, als anys 60, que és quan ens fem conscients que la decisió informada és la forma objectiva de prendre bones decisions, no? Però en aquell moment prendre decisions informades no volia dir tenir dades, volia dir que tenies un director general que era un tio que es coneixia a tot el sector, que parlava amb el cònsol, que agafava el telèfon i parlava amb el president del territori, i que anava a tots els guateques que es movien i estava enterat de tot i sabia tot el que passava i tenia molta visió, i aleshores prenia unes decisions molt encertades, no? No és fins que la tecnologia, la informàtica, de fet, proporciona un desenvolupament molt gran de les bases de dades, que identifiquem aquesta informació útil per a les decisions amb tenir dades, val? I això és una cosa que passa a finals dels 60, principis dels 70. En aquell moment, la intel·ligència artificial era una cosa que estava molt centrada en modelar el coneixement de les persones, dels experts, en fer raonadors automàtics i coses d'aquestes, i no és fins als anys 80, després del segon hivern de la intel·ligència artificial, que s'inventa l'aprenentatge automàtic i la IA posa la dada al centre. La IA es passa com 30 anys posant el coneixement dels experts en el centre, intentant construir, jo què sé, sistemes de mediació que posen d'acord persones que no s'entenen, sistemes que són capaços de raonar sobre símptomes i fer diagnòstics, sistemes que poden prevenir avaries utilitzant senyals que passen amb un... O sigui, altres coses que no és necessàriament això que estem fent ara de l'aprenentatge automàtic i del Big Data i de la generativa i de tot això. Llavors, aquesta capacitat que té la IA, nosaltres les dades, des de la versió moderna de la intel·ligència artificial, com si diguéssim, treballa dades amb molta eficàcia i molta eficiència, i al final podríem veure-ho com una super sofisticació del que serien els mètodes algebraics, no? Però, a més d'això, la intel·ligència artificial té aquesta capacitat de formalitzar el que saben les persones
El que les persones se n'adonen que saben, que no és ben bé el mateix que el que saben, no? Perquè aquí hi ha tot això del coneixement implícit que juga molt males passades a les màquines quan han de raonar soles, no? Però el que som conscients que sabem i podem transmetre a una màquina es pot formalitzar i es pot manegar de forma objectiva a través dels models de la lògica formal, de la lògica matemàtica, no? I en aquest moment tenim un viratge de les concepcions més actuals de la intel·ligència artificial on ja ens hem adonat compte que a la primer, abans del primer hivern ja vam veure que el coneixement sol no podia ser perquè no escala i els humans tenim aquests implícits que no els transmetem i no acaba de funcionar. Ara ja també ens estem adonant que la dada sola tampoc, perquè és molt cara i ocupa molt espai, és molt insostenible i moltes vegades, per moltes dades que recollim, no tenim tot el context i llavors també fallen coses. Llavors ara ens estem movent una mica a mig camí i estem entrant en una tercera generació que se'n diuen les IAs híbrides, que barregen un coneixement que serà parcial amb tot el que poden aportar aquestes dades. No, la tercera palanca, evidentment, són els llenguatges de programació per raons òbvies, no? Tot això al final serveix per entendre millor què és el que es cou dins d'aquests sistemes complexos i això ha de servir doncs, per relacionar-nos millor, decidir millor, controlar millor, gestionar millor, actuar millor, interactuar millor amb aquests sistemes, no? Quan parlem d'administració pública, en aquest moment estaríem dintre d'aquesta transformació bastant disruptiva i bastant, a Catalunya, bastant integral, diria jo, no? Pràcticament tots els departaments en aquest moment tenen a la seva agenda més immediata abordar el tema de la transformació digital i de l'ús de la intel·ligència artificial en aquesta transformació digital, no? Llavors, aquí jo crec que hem de tenir en compte que hi ha com dos grans fronts en els que ens hem d'enfocar quan volem parlar de transformació digital de l'administració pública i d'aprofitament de la intel·ligència artificial o d'adopció de la intel·ligència artificial com a palanca d'aquesta transformació, no? Una és cap a dintre, o sigui, com nosaltres podem posar IA dins de l'administració pública perquè funcioni millor, perquè els treballadors tinguin més ajudes i puguin fer les coses més ben assistits i millor i més ràpid, perquè els departaments interactuïn amb millors conseqüències, no? Us imagineu que tinguéssim com una mena de bessó digital de l'administració que fos capaç d'avisar, jo què sé, en els que treuen subsidis d'atur, que una persona ha perdut la feina, i això ho hem vist en el Departament de Treball, no? I que tot això fos automàtic i anés funcionant i anessis avisant els departaments quan passen les coses i poguessis interactuar sense haver d'anar a reacció d'aquest exploten les coses a la cara, no? Per tant, això seria una millora extraordinària i en aquest moment fer un bessó digital no és una cosa tan difícil, com si diguéssim, no? I l'altra cosa, que l'altra línia que jo penso que és molt important és com a partir de la intel·ligència artificial tu pots guiar-te o alimentar-te per fer millors polítiques públiques, no? Llavors, nosaltres després us presentaré alguns casos on hem ajudat en aquestes coses, alguns a Catalunya de molt èxit, i que no tenen res a veure amb la surveillance ni amb estar supervisant tot el dia les dades de les persones, no? I després tindríem l'altre foco, que seria com utilitzes intel·ligència artificial perquè aquesta administració pública es relacioni molt millor amb els seus usuaris, que són els ciutadans, no? Qui diu ciutadans, diu empresaris, diu col·lectius, jo què sé, d'infermeres o del que sigui, eh? Clar, llavors aquí tindríem tota la part de serveis digitals, no? Tu ara vols demanar una subvenció i te dicen bajes este PDF, súbalo no sé dónde, ja no vas a guixet a fer res de tot això, no? I aquí hi ha un perill tremendo, que és tota la part d'escletxa digital i com s'estan fent aquestes transformacions digitals. O sigui que si tu agafes un procés que té lloc en el món físic i el tradueixes directament al digital sense pensar si en el digital això funcionarà millor o pitjor, doncs la major part de les vegades tenim problemes i en lloc de millorar empitjorem, no?
La IA en aquest procés de transformació digital pot jugar un paper importantíssim en el que se'n diu la proactivitat de l'administració pública, no? O sigui, que nosaltres, com a ciutadans, un bon dia rebéssim un avís que ens diguéssim, miri, li ingressem el bono energètic dimecres perquè ja ho hem detectat tot i ja ho hem sabut tot. Si no el vol, digui-ho, però si no, vostè cobrarà el bono energètic, no? Això seria una mica l'objectiu ideal d'una administració pública que acompanya el ciutadà, que vetlla per ell, que en lloc d'estar fiscalitzant-lo i mirant si el pot multar i desconfiant tot el dia a veure si fa frau o no fa frau, doncs que es preocupa per incrementar el benestar i que el que fa és un bon ús de tota aquesta informació sobre el ciutadà que tenim des de l'administració, no? Això inclou, i després quan parlem dels eixos ètics us faig lligar, inclou també que en aquest procés de digitalització hem anat perdent la capacitat de que els ciutadans interactuïn amb nosaltres. O sigui, nosaltres en un dels projectes que hem tingut en pandèmia ens va sortir que persones vulnerables que durant la pandèmia necessitaven una subvenció econòmica es van treure tots aquells aplicatius sobre marxa i en plena pandèmia, eh? Vull dir que jo entenc perfectament que la situació era excepcional, no? Però a més a córrer muntes un aplicatiu perquè no sé qui demani un ajut que no existia i aquestes persones tan vulnerables obren l'ordinador, tot de cop allà els diu falta un documento, però no te pone qual, no? Truquen per telèfon, no contesta ningú, no poden anar enlloc perquè estan confinats a casa. I després veurem xifres, doncs et quedes amb un, com de l'ordre d'un 70% de les persones que necessitaven aquesta prestació per viure, que no la poden cobrar perquè no l'han sabut demanar, no? Per tant, clar, nosaltres digitalitzem, però el canal de comunicació de que quan algú té un problema amb la part digital pugui dir, oiga, que tinc una avaria, que no sé què fer, que no entenc el programa, que no això, això no ens podem permetre el luxe d'eliminar-ho perquè això deixa gent fora del sistema, com si diguéssim, això és molt greu, no? L'altra cosa seria com, amb totes aquestes dades que recull l'administració, pot entendre quines són les necessitats dels seus ciutadans o de les seves ciutats o de les seves infraestructures i fins i tot què és el que opinem les persones i com són els impactes de totes aquestes accions que fem. I després hi hauria com comuniquem, no? O sigui, com de tots els resultats, de tots els anàlisis, de totes aquestes coses que fem, com utilitzem argumentacions o justificacions d'aquestes prediccions o d'aquestes decisions que prenem que estan ben explicades perquè un ciutadà mitjà, que no és tecnòleg, doncs pugui entendre i pugui anar seguint tot aquest procés de gestió pública del que és objecte al final. Que tot això, fixeu-vos que passa per un canvi cultural important i que és una transformació molt profunda de tot el que està passant dins i fora de l'administració pública, no? I per tant vol dir que no es pot fer sense fer un bon disseny del procés de gestió del canvi i no es pot fer sense tenir tots els actors involucrats i no pot ser que un dia vingui un i digui a partir d'ara si le damos permiso a los jóvenes en las prisiones lo va a decidir una IA i vostè, funcionari 25, l'ha de fer servir així i si no en sap s'espavila, però tot això no pot anar així. Val? I sobretot tampoc podem tenir persones que interpreten resultats d'intel·ligències artificials sense tenir una mica de criteri de quin és el tipus d'incertesa associat en aquests resultats, perquè després passen coses molt greus també que ara veurem molt ràpid. No? Vaig ràpid. Catalunya, jo crec que estem fent molt bona feina, que estem sent molt pioners en tot aquest procés. Tenim una estratègia de la dada que evidentment la qualitat de la dada és clau perquè totes aquestes decisions siguin correctes, com si diguéssim, no? Però tenim aquesta estratègia de la dada, sabeu que no fa gaire s'ha publicat el model de dades de l'estratègia catalana, com si diguéssim, i a més hi ha un comitè d'ètica de les dades del govern, del qual jo en formo part i que tant en tant ens trobem en molts departaments per pensar totes aquestes coses amb la globalitat que necessiten, com si diguéssim, no? Aquí hi hauria una mica el resum d'aquest model de dades que s'ha aprovat en el govern, com si diguéssim, no sé si és una directiva o una
o un decret o un acord de govern o no sé què és, però això ha passat ja per altres instàncies i no és el desig d'un departament, sinó que és una proposta de govern, no? Després tenim l'estratègia d'intel·ligència artificial, que aquesta neix just abans de la pandèmia i que treballa d'alguna manera perquè el desenvolupament de la intel·ligència artificial sigui la palanca d'aquest canvi cap a una Catalunya digital solvent, com si diguéssim, no? Aquí apunto un petit anàlisi d'ecosistema que jo vaig fer en el seu moment, que explica una mica per què Catalunya està fent tantes coses en via i les pot fer i pot portar aquest lideratge, com si diguéssim. Ah, perquè estem en un territori molt petit que té una producció de talent molt, molt, molt bona, amb una administració madura, un ecosistema que atreu a les grans tecnològiques que posen molts recursos perquè venen a buscar el nostre talent, i això fa que Catalunya ara sigui un bon lloc per innovar, per invertir, per treballar en tecnologia, etcètera, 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 no? I, per tant, doncs, bueno, nosaltres ara tenim ja com uns quants instruments, tenim completament desplegat el Centre d'Innovació de la Intel·ligència Artificial, que el que fa és vehicular fons perquè la IA que es fa on creem IA els científics, com si diguéssim, pugui anar a resoldre problemes del teixit, sobretot de les pimes que tenim a Catalunya. AIRE, que serà la de la recerca, està a punt d'engegar. L'OEIA, que és el que vetlla per l'ètica, no? Que això també es preocupa molt, i ja té un segell creat que és capaç d'avaluar una aplicació d'intel·ligència artificial i cada un s'autoavalua i veu si li surt una margarita verda o vermella i quin full de ruta necessita per tenir-la verda, no? D'alguna manera, i això, doncs, és una cosa que ja està disponible i està a les nostres facultats exigir que les intel·ligències artificials que volem incorporar en els nostres ecosistemes passin per aquest test i veiem quin tipus de margarita tenen, per exemple, no? Tenim el programa d'IA i Salut, que això ve del Departament de Salut i que està en aquest moment veient com endreça, perquè nosaltres en salut fa molts anys que tenim un desenvolupament molt, molt important de la intel·ligència artificial en diferents àmbits de la salut, però està tot molt desendreçat, cada un és de su padre, de su madre, s'han invertit fons aquí i allà, n'hi ha tres que fan la mateixa cosa dues vegades, de diferent manera, i d'alguna manera ara, sobretot aquesta línia de treball per tenir una visió global, endreçar-ho, juntar esforços i optimitzar recursos i posar els ous en el cistell que més impacti en la millora del sistema de salut en general, no? I, per exemple, doncs coses que es fan i que poden impactar l'administració pública, no? Doncs en temes de mobilitat, tens manera de veure com són les activitats de les connexions a les xarxes socials? No cal que miris ni el que diu la gent. Però només veient en quina zona de la ciutat tens un volum més gran de tuits o de trucades de mòbil, pots saber el que està passant a la ciutat. I la intel·ligència artificial pot ser capaç d'interpretar el que passa, no? Llavors, això és la V baixa del 11 de setembre del 1914, em penso que va ser. I aquesta era l'activitat de Twitter 2 hores abans de la mani, això és l'activitat de Twitter durant la mani, no? I nosaltres estàvem fent el pilot d'aquest projecte que interpretava el que passava a la ciutat i ens van començar a saltar les alarmes perquè el sistema va detectar que hi havia una cosa rara a la ciutat, que no sabia ben bé què passava i ens va dir: segurament és una manifestació inesperada, no? Nosaltres no ens vam recordar de dir-li que era una manifestació que ja l'esperàvem, com si diguéssim, no? I, per tant, clar, quan has de gestionar emergències, catàstrofes, coses d'aquestes, tenir aquestes capacitats és molt important, no? Quan parlem de mobilitat, hi ha moltíssimes ciutats que regulen la mobilitat utilitzant intel·ligència artificial i aquí, per exemple, hem treballat amb el servei de Bicing per intentar detectar amb anticipació quan hi haurà, doncs no sé, per exemple, quan hi ha el pirotècnic de la Mercè, no? Ningú troba lloc per deixar la bici quan arriba a Plaça Espanya, perquè tothom hi va i llavors falten aparcaments, no? I quan després s'acaba el pirotècnic, no, tampoc trobes bicis perquè se les han endut i estan buides les estacions. Doncs si tu detectes amb les dades històriques quan passen aquestes coses, pots avisar en temps i es poden muntar aquestes estacions virtuals que permeten que la ciutat funcioni millor, no? L'INSES és un projecte que
Jo sempre en parlo perquè és el nostre projecte de pandèmia. Aquí vam fer tota una tecnologia que permetia passar un qüestionari a qui convingués, en aquest cas era un qüestionari sobre l'impacte de la vulnerabilitat del confinament sobre la vulnerabilitat social a ciutadans vulnerables, però tu preguntes el que vulguis i la IA el que fa és muntar-te l'informe tal qual el veieu aquí, amb, no sé, 20 minuts. Val? Per tant, què vol dir? Que tu, si vols fer política pública i necessites una informació que no està a les bases de dades sistèmiques, tens una eina on el límit serà el que et triga la gent a contestar el que tu preguntis, perquè tot l'altre es fa molt de pressa. Val? Aquí tenim aquest cas que us deia, no? De que el 52% d'aquestes persones vulnerables necessitaven el subsidi i un 70% d'elles no el va poder accedir per temes d'escletxa digital. Per tant, tenim un problema d'increment de desigualtats socials lligat no tant a la IA com a la digitalització. I el Gavius va ser un projecte que hem acabat ara fa molt poquet, que intentava crear un assistent intel·ligent proactiu que pugui acompanyar les persones vulnerables amb la sol·licitud de subvencions i de serveis socials, no? I que et pugui dir, mira, me n'acabo d'enterar, acabo de detectar que t'has separat, que t'has quedat el nen, que tu no treballaves i que, bueno, doncs beca menjador pel teu nen, no? Perquè acabes d'entrar en la categoria de ser elegible per demanar aquestes beques menjador, que a més acaben de sortir la setmana passada, no? Això té uns reptes ètics molt grans perquè has de trobar la línia fina entre estar supervisant el ciutadà tota l'estona per poder detectar quan entren aquestes condicions i poder-li donar el benefici, com si diguéssim, no? I la solució que es va trobar aquí va ser que tu d'alguna manera regules quanta informació vols que vegi de tu aquest sistema i assumeixes que si en veu poqueta doncs et podrà ajudar menys, evidentment, no? I que en un moment determinat pots demanar potser doncs avui, no? Avui fes l'estudi de tot el meu historial avui i quan ja m'hagis dit el que puc accedir o no, doncs tanquem el xiringuito i ja no m'hi mires més fins que tot el va pedir, no? Per tant, és trobar aquests punts en què la persona segueix protegida mentre aportes aquesta ajuda addicional. Aquest és un projecte que hem tancat fa molt poquet, ara a final d'any, i que encara no publiquem els resultats, però ho farem aviat. I hem estat estudiant els biaixos que mostren les intel·ligències artificials i els sistemes de dades que fa servir l'administració pública catalana, i que aviat tindrem aquí algunes recomanacions per seguir, no? Però fixeu-vos què passa si els que usen els resultats d'una intel·ligència artificial en l'administració pública no estan ben formats. Aquí a Holanda recordareu que va dimitir tot el govern en pes l'any 21 perquè es va descobrir que hi havia una IA que marcava els ciutadans que havien fet frau amb les prestacions socials. I el problema no és la IA aquí, el problema és el que es fa amb aquesta IA, no? Perquè la IA veu dades i diu, mira, aquest ha fet frau. I això disparava uns expedients, no? Llavors les persones presentaven al·legacions i deien, escolti, no, que no, que jo no he fet res de tot això, no? Però ningú qüestionava aquesta IA, no? Vostè, aquí ha sortit un algoritme que diu que vostè tal, i vinga, el procediment endavant, no? Llavors, suïcidis, divorcis, malalties mentals, etc. 10 anys de disbarats, fins que es demostra que aquesta IA està biaixada i està marcant sistemàticament persones negres que viuen en una zona molt vulnerable d'un lloc molt concret d'Holanda, no? I que molts d'ells realment no eren infractors, no? Llavors, el problema aquí és la IA. Home, la IA està mal entrenada, d'acord. Però nosaltres sempre hem de saber que una IA és un model predictiu que té un marge d'error. I quan ens ve un humà i ens diu que l'han cagat, tu no pots dir, ah, no, com me lo ha dicho l'algoritmo, jo vull siguiendo, no. Per tant, perquè això no passi, tu necessites tenir uns funcionaris que sàpiguen què vol dir la naturalesa d'una intel·ligència artificial i que quan els hi va un senyor i els hi diu aquest algoritme s'ha equivocat, se l'escoltin i no passin d'ell perquè jo tengo aquí un procedimiento que seguir, no? Per tant, això és cultura, però també és formació de les persones que hauran d'interactuar amb aquestes eines, no? Aquí, per perdona, exemple, Carina. He de tallar.
Bueno, 2 minutets, si vols, Sí, eh? Però és que ja, sí, així tallo. li hem de donar pas al Carles, també. Aquí tenim Gràcies. un cas de suport a política pública, no? O sigui, intentàvem amb la intel·ligència artificial caracteritzar com eren els sistemes de salut mental dels països pobres perquè l'OMS dissenyés els seus programes d'intervenció per implantar servei social en els diferents països, no? I aleshores aquí juga una cosa molt important, que és l'explicabilitat del model, que això també és una cosa que ara s'està tornant molt important i que el deep learning no fa i la generativa tampoc fa, no? Que és que quan tu tens una predicció o un patró, sàpigues com se justifica allò, perquè després tu puguis recolzar una decisió sobre allò. I llavors, com que hem de donar pas al Carles, em salto. Bueno, me'n quedaven tres transparències, però em passo directament en aquesta part d'aquí, que és una mica el resum, no? O sigui, de com nosaltres hem d'enfrontar aquesta transformació digital. O sigui, quan nosaltres parlem d'incorporar intel·ligència artificial, no només necessitem garantitzar que les dades no estan biaixades, que l'apliquem en el lloc correcte, que interpretem bé els resultats, que és una IA explicativa, sinó que en tot el procés on s'implantarà aquesta intel·ligència artificial, tothom sap què estem fent i tothom sap això quines limitacions té, no? Llavors, des del punt de vista de la regulació, anirem sempre tard perquè la tecnologia evoluciona a la velocitat de la llum i els sistemes legals necessiten unes garanties que consumeixen uns tempos que no s'alinearan mai amb això. Llavors, per exemple, ara amb la regulació europea d'intel·ligència artificial, el que ens ha acabat passant és que 5 minuts antes d'ir al Consejo d'Europa hem posat allà una nota que diu, bueno, los large language models que sean de alto riesgo, també, no? I hem fotut un pedaç allí com hem pogut, no? I al final, això no ho arreglarem així, perquè al final aquestes regulacions arribaran sempre molt tard, val? I no resoldran el problema. Podran definir un marc que si tu detectes que algú se surt del marc, el podràs sancionar. Val? Però el sancionaràs quan el mal ja estigui fet i quan parlem de que una IA fa mal, parlem d'uns nivells d'escala sense precedents que no ens hem trobat mai en la història de la humanitat. O sigui, aquí en 2 segons i mig pots danyar milions de milions de persones, no? Per tant, no serà, penso jo, la regulació és molt necessària, l'hem de fer. Però la regulació no serà la que resolgui els riscos de la implantació de la IA. I aquí ens haurem de recolzar molt en la deontologia professional, la consciència ètica del que crea, dissenya, implanta i utilitza i consumeix la intel·ligència artificial. Llavors, això serà una mica un problema una mica de tothom i bueno, hi estarem una mica. Que si no desenvolupem bé aquest sentit de la responsabilitat de tothom, només ens quedarà la sanció quan detectem tarda i mal, com si diguéssim, no? Llavors aquí tenim un repte que és important i que jo crec que va més enllà, que també és de canvi cultural, va més enllà de la de, del que podrà fer la llei, com si diguéssim, no? I amb això ho deixaria aquí. Moltes gràcies, Carina. Bé, ara passarem a Carla Ramió. Jo crec que la Carina ens ha plantejat molts reptes en relació a la intel·ligència artificial. Jo crec que aquesta visió, del que pot aportar l'administració, tant internament com de relació a la ciutadania, molt interessant. També aquesta idea final que has apuntat de més en teologia professional, més ètica pública, no, i no tan necessària la regulació, i també, bueno, apuntaves idees en relació a la necessitat de tenir professionals capacitats, formats, per desenvolupar totes aquestes eines a intel·ligència artificial. També en l'informe ja apuntava abans, que parlàvem d'aquesta hiperactivitat normativa. Ara la Carina ens diu que això, bueno, doncs sí, però no, que tampoc ens ho soluciona tot. Carles, et passem la paraula, eh? Tenim una administració preparada per entomar tots aquests reptes, per fer front a tots aquests reptes? Apuntaves tu que un nou paradigma de model de gestió pública, que és el de la governança robusta. De què va tot això? Endavant.
Linda, bona tarda a tots i a totes. Gràcies també a l'escola per invitar-me per organitzar aquest acte. Gràcies a Olinda i Agustí per la presentació. I un plaer compartir doncs, taula, de fet pantalla, amb la Carme i la Carina. Efectivament, si la pregunta és si està preparada l'administració pública per fer front a aquests reptes, no, no ho està en absolut. Llavors, ha aparegut a partir de la pandèmia un nou paradigma que es diu governança robusta. Òbviament ha aparegut als Estats Units. Ja imagino que tothom això s'ho agafa amb escepticisme, perquè si no teníem prou paradigmes, el burocràtic, el gerencial, el de governança, ara els acadèmics ens dona per inventar-ne un més que no deixa una constant reinventar la roda. No? Però jo també m'ho mirava amb escepticisme quan anava llegint aquesta literatura, però deixo que és molt recent, perquè és postpandèmica, neix a partir de la pandèmia i de l'impacte que implica les administracions públiques la pandèmia, com era un conjunt d'elements que a mi em van cridar molt l'atenció sobre aquest nou paradigma. El primer element és que parteix tot el seu plantejament de que l'entorn de les administracions públiques ha canviat. Per ells, l'entorn de l'administració pública és d'incertesa, com dieu en aquest, de complexitat, ells diuen és un entorn turbulent. Potser no és gaire novetat, però penseu que un entorn turbulent vol dir que canvia molt ràpid, de forma sorprenent, i apareixen reptes que són totalment inèdits. És a dir, que mai abans les administracions públiques havíem de fer, haver fet front a aquests problemes i, per tant, no tenim un coneixement expert sobre la matèria. Per tant, molt ràpids, sobrevinguts, sorprenents, inèdits. El més important és que són inèdits. No sé si els que esteu aquí, que feu funcions directives, jo des de fa 20 anys que ocupo llocs directius, jo la veritat és que he notat un abans i un després de la pandèmia en els meus càrrecs. Ara les crisis són més sovintejades i profundes que abans. Abans a la meva universitat teníem una gran crisi cada 4 anys. Ara en el darrer mandat, encara no ha passat un any, i hem tingut 4 grans crisis. És a dir, ara les crisis profundes estan més sovintejades. Apareixen de forma més ràpida. I a més, totes són totalment inèdites. Sí, mai ens havíem hagut d'afrontar a un intent d'encriptació i hackeig, per tant, dels russos. Mai ens havíem hagut d'enfrontar expedients d'abús laboral, d'assetjament laboral, d'assetjament sexual. És a dir, tots els problemes que ara ens enfrontem són sorprenents i són totalment inèdits. Llavors, la governança robusta el que diu. Hi ha algo que també m'agrada de la governança robusta. No va contra cap altre paradigma de gestió. Fixeu-vos que una cosa que a mi em disgustava molt era aquesta baralla que teníem entre models a l'administració pública. Els gerencials contra els burocràtics. Els burocràtics eren una cosa antiquada. Els de governança contra els gerencialistes i els burocràtics. Quan la veritat és que l'administració pública és prou complexa perquè necessiti no un sol paradigma de gestió, sinó diferents paradigmes de gestió. Per tant, el model burocràtic és perfectament útil per gestió interna i per una gestió cap a la ciutadania i els actors socioeconòmics que té a veure amb seguretat jurídica, llicències, autoritzacions, disciplina, control. Allà el model burocràtic estandarditzat i neutral funciona molt bé. Aquí, lligant amb la Carina, el model burocràtic amb la intel·ligència artificial podem aconseguir un miracle després de 100 anys, que és un model burocràtic que sigui eficaç i eficient i sense les estrenes negatives pròpies del model burocràtic, perquè mitjançant la gestió algorítmica és molt susceptible de ser automatitzat i, de fet, ja teníem moltes experiències d'automatització des de gestió de contractes, RPAs, etc., del model burocràtic. El model burocràtic, amb la intel·ligència artificial, el podem tenir molt ben endreçat, eficaç i eficient. El model gerencial, que és el de prestació de serveis, també aquí la intel·ligència artificial ens ha d'ajudar moltíssim, perquè cada cop tindrem més reptes, més profunditat i amplitud amb la prestació de serveis i menys recursos. Només amb l'envelliment de la població, els reptes que tindrem seran descomunals. Amb l'actual estructura financera no en podríem resoldre aquests problemes. Per tant, aquí la intel·ligència artificial, a nivell de gestió, el que ens ha de portar és un increment exponencial de la productivitat. Amb el mateix, fer molt més. De fet, es parla de les organitzacions que utilitzen intel·ligència artificial com organitzacions que poden tenir un rendiment exponencial. Hem d'anar a buscar administracions públiques amb un rendiment exponencial. I sempre en el model de governança,
ve en el moment de governança és complexa i fa falta intel·ligència. No només intel·ligència mecànica, sinó també intel·ligència institucional, però l'intel·ligència institucional necessita de la intel·ligència mecànica. Bé, doncs el model de governança robusta diu amb aquests tres models no en fem prou. No és que parteixi la crítica d'aquests models. Diu, no, el model burocràtic està bé per un àmbit petit de l'administració. El model gerencial està molt bé per un àmbit molt ampli de l'administració. El model de governança de xarxa també està molt bé com, diguem, embolcall d'interacció interna i externa de l'administració pública. Però ens falta alguna cosa més. I aquest alguna cosa més és el que proposa aquest paradigma de la governança robusta, que repeteixo, no va contra ningú, no destrueix models, sinó que vol posar una peça més sobre els tres models anteriors. I això és una cosa que a mi m'agrada, ja que jo no genera polèmica i no tenim visions ni dogmàtiques ni sectàries. I què diu la governança robusta? Com han de ser les administracions públiques per poder fer front a aquest entorn que ja oficialment és i serà turbulent, perquè la Carme ens ho ha explicat bé, al nivell internacional, l'incert que és l'entorn, però penseu que la crisi climàtica, amb les crisis mediambientals, amb les explosions demogràfiques, amb les migracions, amb els conflictes, amb la decadència d'un capitalisme molt desnortat, amb la pròpia erupció de la tecnologia 4.0, tot això genera un conjunt d'interferències que fa que l'entorn públic sigui enormement turbulent i, per tant, molt sorpresiu i inèdit. Llavors, diu, les administracions públiques, per poder fer front a aquest entorn turbulent, i ara aquí utilitzaré una paraula que trobo odiosa, que és que les administracions públiques han de ser resilients. Això de la resiliència es va ficar de moda amb la pandèmia, i repeteixo que és un terme que trobo odiós, però aquest és el que fa servir aquesta literatura. I aquí explica com poden ser les administracions públiques resilients. I a partir de la resposta que van donar les diferents administracions públiques del món a la pandèmia, podem trobar diferents escenaris de resiliència. Penseu que la resiliència, el que vol dir als nostres efectes, és que nosaltres tenim un model de gestió, sigui el que sigui, aquí ve un element sorpresiu, sobrevingut, inèdit, detectem que aquest model de gestió que tenim és obsolet, no pot fer front a aquest repte, posem la pandèmia, que l'hem de transformar. I si tenim capacitat de transformar el nostre model de gestió, això vol dir que som resilients perquè tenim capacitat d'absorbir problemes totalment sorpresius i sobrevinguts. Llavors, aquí, si analitzem el comportament de les administracions públiques amb la pandèmia, es donen escenaris diferents. Per exemple, hi ha un escenari de no resiliència. És a dir, les administracions públiques estem totes molt orgulloses d'haver sigut resilients, però en algunes dimensions no hem sigut resilients, ni durant la pandèmia ni després de la pandèmia. L'exemple màxim seria el nostre model de funció pública i el nostre model de gestió de recursos humans, que és un model enormement encorsetat, enormement rígid, que no permet redimensionaments de plantilla exprés i que fa que durant la pandèmia hi havia serveis públics que estaven molt tensionats i serveis públics que estaven molt relaxats. I no va haver-hi manera de deixar les normes de funció pública i tot el tema de vinculació amb llocs, categories, etc, per poder fer redimensions exprés, per poder atendre bé els ciutadans, de forma que aquells que treballaven en llocs més relaxats poguessin donar suport als que estaven en àmbits més estressats. I hem deixat literalment penjat la ciutadania i el que és pitjor, després de la pandèmia, la tenim literalment penjada, perquè l'atenció a la ciutadania, per exemple, en temes de gestió de l'atur, que ara es demora molt, en temes de gestió de les pensions, en temes de tramitació del mínim ingrés vital, senzillament, com que ja no hi ha personal, doncs hi ha unes llistes d'esperes enormes, o no, s'atén el pacient, el ciutadà, i en canvi, a la resta de l'administració potser hi ha alguns que estan en una certa situació de folgança. Per tant, a nivell de recursos humans, no hem sigut capaços, ni durant la pandèmia, ni després, de ser resilients. És el pitjor escenari, no resiliència. Hem d'aprendre a ser resilients en matèria de gestió de recursos humans, que és un dels aspectes més crítics de cara a una bona atenció al ciutadà i una bona gestió pública. Després hi ha àmbits que sí hem tingut capacitat de ser resilients, però hem sigut resilients passius. Per exemple, això ho vam experimentar a la pandèmia amb la llei de contractes. Teníem una llei de contractes molt garantista, molt exigent, externalitat negativa, molt lenta, que resulta que no ens era útil durant la pandèmia, perquè necessitaven respiradors i mascaretes amb urgència perquè la gent se'ns moria pels carrers. Llavors el que vàrem fer
va ser deixar en suspens la llei de contractes i llavors fer una contractació molt més fluida. Cosa que no van fer a nivell de gestió de recursos humans, s'ho van fer a nivell de contractació, que era un tema molt sensible. Però allà van ser resilients passius. És a dir, teníem un model de contractes que no era l'adequat per atendre la pandèmia, el van transformar en un model de gestió específic per la pandèmia i després de la pandèmia hem tornat a la llei de contractes d'abans. Això és la resiliència passiva. És la resiliència que reconeix la Real Acadèmia Espanyola de Llengua. Teníem un model de gestió, ve un fet sobrevingut, el modifiquem, però la nostra intenció és tornar un altre cop al model anterior, és a dir, a la normalitat. Aquí el que diu el model de governança robusta és que ja mai més es torna a la normalitat. És a dir, l'entorn aquest és un entorn de constant canvi i l'administració, per estar a l'alçada, també ha d'estar en un constant canvi amb el seu model. Per tant, el que diuen és que el que hem d'apostar és per una resiliència dinàmica, que vol dir que tenim un model que no és prou competitiu per atendre aquesta novetat de l'entorn, l'hem de transformar, però el model de futur ja no és tornar al passat, sinó és aprendre de tota aquesta novetat i generar un nou model de gestió, que per cert això ho hauríem pogut fer perfectament amb la llei de contractes, perquè de l'experiència durant la pandèmia haguéssim pogut detectar, tu estàs a l'oficina antifrau, doncs certes pautes de corrupció, les menys, i allà posar més garanties, però en molts àmbits que no es havia produït cap corrupció i, en canvi, podien tenir una contractació molt més fluida i tenir un model de contractes que s'aprofités de l'experiència de l'aprenentatge d'aquests anys de suspens de model alternatiu que teníem durant la pandèmia. I un, perquè aquí, quan hem sigut resilients dinàmics a les administracions públiques de casa nostra, hem fet la pitjor de les resiliències, que és la que jo anomeno com resiliència reaccionària, que això n'ha fet també referència la Carina. Fixeu-vos que nosaltres teníem un model d'atenció ciutadana, esdevé la pandèmia, amb la pandèmia ens emocionem amb l'administració digital i amb el teletreball. Tots estàvem molt cofois i anàvem dient, i amb raó, estem avançant més en 2 mesos amb administració digital i especialment en teletreball que en 10 anys. Perquè amb el teletreball, mira que portàvem proves pilot i mai arribàvem a res. I de cop ja tenim instaurat el model de treball híbrid, obvi que ha de ser el model de present i de futur. Però ens vam emocionar tant que vàrem focalitzar l'atenció del ciutadà única i exclusivament amb l'administració digital. Quan tenim el problema, la Carina tindrà dades molt més actualitzades, però que més o menys el 40% de la població no té les competències, sí que té la tecnologia en aquest país la té tothom, però no té les competències mínimes per interaccionar amb l'administració pública. Home, optar com a únic canal de comunicació amb els ciutadans per l'administració digital, quan resulta que el 40%, que són els més vulnerables, els que els fa falta més suport, confort i ajut, els deixem fora, no té cap sentit. Però això durant la pandèmia, el moment àlgid, quan estàvem confinats, els errors són totalment justificables. Ara, el que és totalment injustificable és el que hem fet després de la pandèmia. I hem deixat aquest model híbrid de demanar hora. És vergonyós que hagi de sortir la setmana passada un ministre dient que es veurà obligat a aprovar una llei perquè les administracions públiques no obliguin el ciutadà només a adreçar-se per la via estrictament digital. Es va inventar un sistema en el qual tu tenies atenció personalitzada però havies de demanar hora. Quin era el problema? Que per demanar hora ho havies de fer per la via digital, o no en sabies. Cert que hi havia un telèfon alternatiu, però com ha dit la Carina, sempre comunicava o bé estava literalment despenjat. Val, ja t'ajudava algun familiar, però resulta que l'hora te la donaven al cap d'un mes, a cap de 2 mesos, perquè varen redimensionar l'atenció al ciutadà en funció dels nostres criteris organitzatius interns i no de les necessitats dels ciutadans, perquè tampoc vam ser capaços de fer redimensionament de plantilla en aquells àmbits que estaven més estressats. Però cuidado amb l'escull, amb les novetats, perquè resulta que on hem sigut resilients dinàmics, hem sigut resilients reaccionaris. És a dir, l'actual model d'atenció ciutadana és molt pitjor que el que teníem abans de la pandèmia. I hem fet una tremenda regressió amb l'excusa de l'administració digital, que és fer-li molt de mal a l'administració digital per imatge del ciutadà que l'acabarà avorrint, i amb el teletreball, amb una aplicació totalment poc responsable
poc reflexiva i poc pensada i molt expansionista del teletreball. I que quedi clar que no estic en contra del teletreball en absolut, sinó que el model de futur és el model de treball híbrid. Ara bé, no es pot posar de forma sobrevinguda i desordenada d'avui per demà un sistema de teletreball més amb una presència percentual perdó, molt important. Bé, i com han de ser com poden ser les administracions públiques resilients? I allà el model de governança robusta és on entra en aquest territori ambigu, que diu, les administracions han de tenir un model de gestió que combini l'estabilitat amb el canvi. Penseu que les administracions públiques estan molt pensades perquè siguin estables. Tenim unes regles de joc que, en principi, donen molta estabilitat. I això és bo, imprescindible i necessari, perquè l'administració pública ha de ser estable perquè dona seguretat jurídica als ciutadans, que és un dels seus grans valors i moltes vegades no el tenim prou present, i perquè presta un conjunt de serveis estructurals als ciutadans amb criteris d'eficàcia i eficiència. I això només es pot fer amb estabilitat. Doncs clar, com que l'entorn és turbulent, també hem de tenir molta capacitat de canvi. Doncs és aquest còctel complicat que hem de ser 50% estables i 50% canviants. En el nostre cas, no tenim cap problema amb l'estabilitat, perquè això en som autèntics doctors amb estabilitat, i el que hem d'aprendre és en capacitat de dinàmiques de canvi, dinàmiques de transformació. I això és un altre element que em va fer gràcia de la governança robusta, perquè la literatura en els darrers anys, cada autor a la seva manera, anava amb la mateixa intuïció i amb la mateixa idea que diu aquest paradigma de combinar a l'administració pública un model d'estabilitat i alhora de canvi. Perquè si llegim el gurú del management, el Xavier Marcet, ell parla d'organitzacions ambidiestres, que amb una mà han de gestionar amb eficàcia i eficiència el dia a dia, perquè això ho ha de fer l'administració, però amb l'altra mà han de fer anàlisis de prospectiva, dibuixar escenaris de futur, definir estratègies i, en base a aquestes estratègies, dinàmiques innovadores i dinàmiques tecnològiques innovadores. Però sense estratègia això no té cap sentit, la innovació o la tecnologia, sense una visió estratègica, perquè aquí ens pensem que perquè som innovadors ja ho hem arreglat tot, quan al final estem canviant petites coses, però el substantiu no canvia res, i perquè utilitzem tecnologia, això és la vareta màgica que ens ha solucionat els problemes, quan això no és cert. No posem el carro davant dels cavalls. Primer hem de definir conceptualment el que volem fer, les noves polítiques, els nous serveis, els nous models de gestió, i després té sentit la tecnologia, sigui aquesta digital o intel·ligència artificial. Això ho diu Xavier Marcet, però fa un any i mig el Quim Brugué va publicar un llibre a l'INAP que es titulava Organizaciones que saben, organizaciones que aprenden. Fixeu-vos que la idea és la mateixa. Organitzacions que sabem, portem molt temps gestionant, que som estables, que tenim coneixement, però amb aquest entorn turbulent tenim de tenir capacitat d'aprendre per poder canviar, per poder absorbir totes aquestes novetats de l'entorn. O si mirem el que havia sigut fins fa poc els que ja el del Plat, que es diu Francisco Velázquez, tenia un llibre que també és un oxímoron. Es deia El burócrata disruptivo. Burocràcia, estabilitat, disrupció, canvi. I si em puc autocitar, que de fet l'Inda Tomàs ha citat, jo anava amb la mateixa idea. Burocràcia intel·ligent. Un altre parent oxímoron. Burocràcia és estabilitat, intel·ligència és canvi. Per mi el canvi es farà bàsicament amb la intel·ligència. No amb la intel·ligència artificial només, sinó amb la intel·ligència institucional. Que això te la dona bàsicament la governança de dades. Dades de bona qualitat i la capacitat analítica de les dades. A partir d'aquí, un cop ja tenim intel·ligència institucional, llavors la intel·ligència artificial ens pot aportar tots els valors que abans he introduït. Bé, crec que han sigut just 20 minuts. Moltes gràcies i així tenim mitja hora per fer el debat. Moltes gràcies. Veig que controlem perfectament el temps. No ha estat necessari intervenir. Bé, Carina, Carme, Carles, si hi ha alguna cosa que els vulgueu interpel·lar un als altres o intervenir respecte de les vostres corresponents intervencions, sentiu-vos lliures de fer-ho, eh? Tenim una pregunta, us animo als assistents a que formuleu també preguntes, que feu comentaris en l'apartat de QIA.
En tenim una per ara del Joan Camps que va adreçat a la Carme Colomina i ens diu que la Carme ha esmentat que ens trobem en una època d'aliances líquides, que aquest concepte que li ha fet pensar en les teories de Zygmunt Bauman ens ha de generar confiança en el sentit que les polítiques públiques... Diu, no, diu, aquest concepte ens ha de generar confiança en el sentit que les polítiques públiques tenen més facilitat d'adaptació a les problemàtiques variades que ens afecten, o més aviat ens ha de generar preocupació en el sentit que no podem confiar en cap línia d'actuació perquè en qualsevol moment l'escenari pot canviar. Gràcies. Bueno, la de les aliances líquides ho ha dit la Carme Colomina, però jo crec que també o Carme o Carles podríeu també, bueno, si voleu, Sí, comentar. per part de l'administració, segur. Jo des del meu punt de vista, sí, nosaltres parlàvem d'aquestes aliances líquides, que és veritat que et poden fer més adaptable, diguem, però sobretot era una manera d'interioritzar que estem en un moment de geometries variables. Mira, per fer servir una altra frase una mica abusada en aquest sentit, tant pels acords com per les aliances. És a dir, que estem davant d'una situació que ens obliga a superar dicotomies, que parlem molt en termes de geopolítica, parlem molt de bipolaritat tecnològica, un món de dos, i nosaltres insistim en aquesta idea que el món és molt menys de dos del que ens pensem, i és aquí on parlem d'aquesta realitat líquida, perquè és veritat que és canviant. I també perquè té més actors en joc i, per tant, tens més possibilitats de joc amb uns o amb uns altres, i també perquè és més fragmentada en aquest sentit, no? Perquè per això el document nosaltres parlem de nords i de suds globals, amb aquesta idea de fet, fins i tot el sud global, que en parlem com una realitat, també hi ha, des del punt acadèmic, teories, no? Que és veritat que és una, en podríem dir, com una realitat geogràfica, però no sé fins a quin punt hi ha un subglobalisme i tots els països del sud tenen una visió compartida del món. I per nosaltres citem precisament l'exemple de l'ampliació dels BRICS aquest any, no? Que sabeu que els BRICS, que ja són, bé, el Brasil, Rússia, la Xina, Índia i Sud-àfrica, s'amplien i entra a formar part l'Aràbia Saudita, Egipte, els Emirats Àrabs Units, Etiòpia i l'Iran. Això vol dir que els BRICS passen a representar el 46% de la població mundial, un 29% del PIB mundial, i tindràs a dos dels tres majors productors de petroli dins. Per tant, sí, seran una veu més forta, però alhora, i aquesta és la idea, també tindran a dins agendes pròpies diferents que xocaran moltes vegades entre ells. Serà més heterogeni. Doncs l'Iran i Aràbia Saudita estan en competició regional, o Índia i la Xina tenen conflictes a l'Himàlaia, no? I és aquesta idea, precisament, de liquiditat, en idea de variabilitat i gairebé de multiplicitat d'opcions. Oh, Linda, si em deixes, I tant. ja que s'ha citat el Bauman, a mi no em preocupa tant que les relacions siguin líquides, sinó un altre concepte del Bauman que parla de l'estat impotent, que traduït a nosaltres és l'administració pública impotent. Perquè la Carme ha dit alguna cosa que és molt interessant a nivell internacional, que també hi ha actors globals que són privats, que ara ja no són actors públics, estats o associacions d'estat, sinó que hi tenim grans actors privats. Això succeeix en el context internacional i també en el context nacional. I això està difuminant la frontera entre el públic i el privat. I cada cop el privat pot acabar usurpant una part de lo públic. I això és una mica el que parla el Bauman. I després se'n fa reflex aquest text més recent, però més que n'han publicat un altre posteriorment, que és aquest, el llibre de l'Acemoglu i Robinson, sobre el passadís estret, en el qual estan alertant de que l'administració pública o es reforma, o si no, per elements endògens de mal funcionament o per aquesta situació exògena d'entorn turbulent, acabarà perdent el seu paper essencial, i aquest paper serà ocupat per aquests grans actors privats internacionals. I això sí que em preocupa més. L'estat impotent que diria el Bauman, no que les relacions siguin líquides, perquè això ja fa temps que ho són.
Gràcies, mi, Nadina. a mi Endavant. del que heu anat parlant m'interessa ressaltar dues o tres coses. O sigui, el Carles abans deia que per fer estratègia necessitem estabilitat, que és una cosa que ha sigut així fins ara, no? Últimament, nosaltres, que ja fa molt temps que a la universitat estem en un entorn molt, molt turbulent, com si diguéssim, no? Ens trobem gestors d'alt nivell que ens diuen és que hem d'aprendre a viure amb la incertesa. Llavors, això és una cosa que és com una contradicció intrínseca, no? És molt complex, extremadament complex, que tu puguis fer estratègia a mig o llarg amb una situació d'incertesa absoluta i d'inestabilitat absoluta, no? Llavors, penso que aquesta és una de les coses que ens crearan més problemes per poder saber cap on hem de tirar, com si diguéssim, no? L'altra cosa és que, i ho deies tu, deies primer fem l'estratègia i després posem la IA, no? Però la IA o el que sigui, perquè al final totes aquestes tecnologies, en realitat, la seva funció intrínseca és estar al servei de. O sigui que nosaltres en cap moment sí que podem fer que en un moment determinat les potencialitats de la IA et facin de tractor i t'ajudin a fer un canvi que necessites, però primer necessites entendre quin canvi et fa falta, perquè si no el que fas és tirar bengales així amb desordre, no? I aquesta no és una manera sensata de fer avançar un país, com si diguéssim, no? I després, tu ara parlaves, perdó, ara he perdut el fil, però has dit una cosa ara al final, que a mi em semblava molt rellevant fer un comentari, bueno, després potser hi pensaré. Quan hi pensi, ja, això que era Val. la... Mentre hi Tu digues. penses, voldria ponderar que parlem d'estratègia, i això ja és una novetat. Abans parlaríem de planificació. Com planifiquem la incorporació de la intel·ligència artificial? Com planifiquem la universitat? Ara ja no parlem de planificació perquè ja no té cap sentit, perquè fas un gran pla i al cap d'un mes l'has de canviar. Ara estem parlant d'estratègia. I aquest és un altre element que diu el Xavier Marcet, però que també diu la governança robusta. Estratègia a llarg, mig, curt termini, amb una gran facilitat tàctica perquè l'hauràs d'estar canviant constantment, però sí que has de tenir una gran estratègia. Bueno, però aquí sí que és interessant que la intel·ligència artificial, que molta gent la ubica estrictament en l'àmbit de fer unes miques de prediccions anticipades, com si diguéssim, et dona uns elements molt potents per poder dissenyar estratègies, no? I a més et dona els mecanismes perquè quan tu estàs seguint una estratègia, et canvien les condicions de context, et pugui donar guies de canvi, com si diguéssim, molt més ràpid que quan no tens intel·ligència artificial. Això també és veritat, eh? Això sí que és una de les versions més desconegudes de la IA, però que si la sabem aprofitar bé... Ah, sí, ja sé què volia dir abans. Clar, parlàveu d'aquests actors privats, no? En realitat, aquí tenim un problema. Serà un problema molt gran, perquè, a més, a nivell europeu, nosaltres ens hem plantejat aixecar la bandera de l'ètica i posar aquests drets humans al centre de tot el desenvolupament tecnològic i de la IA en particular, però en realitat estem intentant regular i governar un partit que es juga fora. Val? Llavors, jo crec que a ningú se li escapa que fa 2 mesos de juliol, quan començàvem a parlar del metavers i de no sé què, llavors venia a Europa i deia, bueno, l'ètica i el no sé quantos, no? I un bon dia Meta, que no feia gaire que s'havia constituït, Meta va fer un titular i va dir, bueno, si això d'operar amb Europa ha de tenir tantes limitacions i tal, com que nos vamos a ir, no? No? I llavors això va ser molt a finals de juliol, per sort varen venir les vacances i no va ser gaire evident el que passava, però el discurs europeu, que era molt contundent en aquell moment, va desaparèixer literalment, perquè clar, nosaltres ara estem en unes condicions de dependència tecnològica, de potències privades que estan fora del nostre territori, que per tant ni tan sols les interpel·lem amb els marcs normatius que ens muntem, que això és greu, val? Ara bé, Carina, crec que fa molt bé Europa de fer aquesta regulació. Sí, Perquè ja clar. veiem com els emissors de la tecnologia, que és Estats Units i Xina, almenys han de ser els reguladors mundials. A Europa per si mateixa es poden deixar fora, però si la resta de països del món adopten la regulació europea, que jo crec que se l'està mirant amb molt d'interès, llavors ja només seria Xina i Estats Units contra la resta del món.
i això ja Bueno, no, canviaria. no, i la pròpia Xina en aquest moment està començant a canviar el discurs i intenta blanquejar d'alguna manera i ja comença a dir, bueno, nosaltres sí que som ètics, no? Perquè ja ho veu, que... Però... De fet, Xina ha aprovat també regulacions, les seves, pels seus Sí, temes. sí. M'ha fet... Quan parlaves d'això, realment a Brussel·les es veu molt directament el lobby de les plataformes tecnològiques en directe, no? Aquest Consell de Tecnologia i Comerç que van crear entre la Unió Europea i els Estats Units és un espai realment de lobby de les grans plataformes. I recordo que sobre aquest tema de la regulació política, que ara és com la publicació més influent a Brussel·les, no? Publicava un article sobre els intents de regulació de la Unió Europea que titulava dient els àrbitres no guanyen partits, no? I que regula està molt bé, però al final qui hi ha el camp jugant són uns altres i l'àrbitre no guanyarà mai. Però és veritat que a mi el que em preocupa d'això, tenint en compte que sí que són les grans plataformes, i això ho he parlat amb gent que està treballant en temes d'intel·ligència artificial, per exemple, a Alemanya, que hi ha molta feina de codi obert, no? Empreses petites, i això sí que estic veient que aquesta voluntat de dir què voleu que regulem? Deixeu-nos a nosaltres, les grans plataformes, i nosaltres ja regularem. O ja ens posarem uns límits i és una mica, marquem el territori perquè dins d'aquest territori hi quedem nosaltres i els altres no hi puguin entrar. I sí que tinc una mica, i la sensació que jo me'n vaig endur, per exemple, de la cimera de Londres, de Bletchley, que tenies a la taula les grans potències i les grans plataformes juntes parlant de com ho regularem això, a mi em donava aquesta sensació una mica de arreglem-nos entre nosaltres, els que estem aquí. No? No sé com ho veus tu, Carina. Jo, si voleu, us poso sobre la taula una cosa que ens afecta molt directament a l'àmbit universitari a nivell de tota Europa, no? O sigui, i parlaré de noms, eh? Google, en un moment determinat, fa 3 o 4 anys, fa una ofensiva intensa i ofereix infraestructura gratuïta a totes les universitats, no? Llavors, una universitat com la Politècnica, que és una politècnica, o sigui, nosaltres érem dels pocs que no teníem externalitzats els serveis de mail ni res, perquè som tots enginyers i sabem fer aquestes coses, ens guanyem la vida així, no? Per tant, el mail i tota la infraestructura tecnològica de l'UPC era propi, no estava amb una spin-off, però era propi nostre, com si diguéssim, no? I en un moment determinat es decideix, per Consell de Govern, que adoptem Google, no? Per tant, el carina.givert@upc.edu d'avui dia és un espai de Google gestionat per l'UPC, no? Em salto, si en el procés la comunitat de professors estava d'acord, no estava d'acord, el vicerrector, no el vicerrector, tot això m'ho salto, perquè això és un procés que ha sigut similar a moltes altres universitats d'Europa, no? Què passa a Nadal de l'any passat? La primera d'aquestes universitats que entren en aquest procés ja havia fet el primer procés de 3 anys, per tant, renovació de contracte, i automàticament Google diu... 30 gigas per professor, tot el que passi d'aquí factura. 650.000 euros de factura a la universitat en curs, l'UPC no sé si en tenia 400.000, i en aquest moment Google factura a totes les universitats tot el que passa de la quota que ha decidit ell. No? Sí. Llavors, clar, i tu estàs com una mica indefens, perquè tu tenies una infraestructura tecnològica, però la vas desmantelar perquè aquell va venir i va dir, t'ho regalo. No? Sí. I sí, Carina, a nosaltres ens ha passat igual a la meva universitat, però el signe seria que les gallines hem anat al cau del llop, perquè resulta que Google està aprenent molt de nosaltres i Google serà el nostre competidor perquè oferirà educació superior a nivell mundial. Tant no tan sols serà el nostre proveïdor, sinó serà el nostre competidor que ens escanyarà. Aquest és el meu però llavors el aquí realment aquestes dependències que tenim d'aquestes grans tecnològiques que ara ja s'acosten molt al monopoli, bueno, jo sé que els comissaris europeus estan molt preocupats i dialoguen amb ells i intenten reconduir la situació, però és clar, al final són empreses que són privades, que els seus objectius no són el benestar de les persones ni res de tot això, o sigui, són negocis, no? I estan jugant un paper de gran domini, com si diguéssim. No? Llavors, això, jo crec que si nosaltres no aconseguim trencar el cercle i fer
que Europa tingui tecnologia pròpia i que hi hagi tecnologies pròpies, és molt difícil poder jugar de forma competitiva en aquest partit. I encara us diré que hi ha aquí un tema més punyent, que és que Meta està ple d'enginyers que s'han format a l'OPC. Facebook està ple d'enginyers que s'han format a l'OPC. Google està ple d'enginyers que s'han format a l'OPC. O sigui, a sobre resulta que tot aquest monstre l'estem creant amb talent nostre, en detriment de la infraestructura tecnològica, que si aquest talent estàs aquí, podria generar a casa, com si diguéssim, no? I que això és un tema que ens preocupa molt. Penso que és un tema de política pública, o sigui, jo no crec que això es pugui resoldre si no és que els governs s'hi posen i ajuden o intervenen perquè això agafi un altre color, i penso que s'hauria de fer amb una certa urgència, perquè d'això en depèn una mica la nostra llibertat, eh? Jo diré així. Un país no podria, però la Unió Europea encara podria fer-ho. Uh-huh. I mai podrem liderar la tecnologia, però sí intentar liderar-la, perquè fa falta algoritmes, sistemes d'entrenament d'algoritmes amb valors públics i amb ètica pública. No tot ha de ser, perquè si no, aquests algoritmes privats acabaran asfaltant l'administració pública i privatitzant-la conceptualment o realment. Us trasllado també un sí, comentari que ja ara estava han penjat, llegint. Sí, el Cuià. Ens diuen, els àrbitres no guanyen partits, però poden expulsar els jugadors que juguen brut. Per exemple, l'experiència amb el Reglament Europeu de Protecció de Dades ha estat reeixit i molts països del món s'hi han inspirat amb l'anomenat efecte Brussel·les. Creieu que amb el Reglament Europeu de IA pot passar el mateix? Mira, la IA, si vols, Carina, parla tu, perquè jo encara hi estic entrant, i tu ja una mica apuntaves, em sembla, que regular els usos no és arreglar els problemes de la del cor de la tecnologia, i jo també estic en aquesta línia. Però és veritat que aquests esforços reguladors, no tant amb la IA, per exemple, amb la llei de serveis digitals i la llei de mercats digitals, que aquest seria l'exemple de l'expulsió del jugador deshonest del partit, no? Que és posar els límits al poder monopolístic de les grans plataformes, i això la llei de mercats digitals ho està fent, fins al punt que Elon Musk ha dit que amenaça que s'emporta X d'Europa. Encara estan amb aquesta picabralla, bé, doncs que marxin, per lo que ha convertit la plataforma en una eina bastant inútil. Però aquesta és la meva opinió personal. Però sí que, amb el tema d'efecte Brussel·les, no entro a valorar la IA, sí que crec, per exemple, que la llei de serveis digitals és un exemple. Jo faig bastanta formació a Amèrica Llatina en temes de desinformació, i sí que he vist com els incipients passos que comença a donar la Unió Europea 2018-2019, el codi de pràctiques, els primers acords amb les plataformes per una certa responsabilitat del contingut que circulava per les xarxes, que abans no existia, com a mínim, aquesta responsabilitat voluntària. Això acaba convertint-se en una eina que, a la seva manera, es fan seus alguns governs d'Amèrica Llatina per fer els seus propis acords amb les plataformes tecnològiques. Vull dir que sí que crec que aquesta voluntat reguladora marca un camí que qui vol té uns precedents, i aquí l'efecte Brussel·les funciona, des del meu punt de vista. Jo, si en algun moment de la meva intervenció ha semblat que deia que no havíem de seguir en el camí de la regulació, matitzo tot el que hagi de matitzar, eh? Perquè per mi concloure aquest procés de regulació de la intel·ligència artificial, que a més ho fem de forma pionera al món, no només és necessari, sinó que ho considero imprescindible. El que passa és que les expectatives que estem posant en el que podrà resoldre o fer aquesta llei quan existeixi van molt més enllà del que realment passarà. Llavors, jo el que penso és que hem de seguir fent tota aquesta feina per poder completar la regulació i tenir-la, que la necessitem, però no ens pensem que això ens arreglarà el tema i ens podrem sentar a la Bartola perquè ja tinguem regulació i ho tindrem tot arreglat. És una mica, el missatge és aquest, no? I aleshores, aquí, esclar, o sigui, hi ha un tema de dependència. O sigui, tu que ets l'àrbitre i tens tot el poder del món per expulsar un jugador d'un partit, quan estem parlant de futbol funciona, perquè si no jugues mai més partits de futbol a Europa no passa res. Res, val?
Aquí el tema està en que si nosaltres ara, per exemple, demà vingués Google i digués hem emprenyat amb els espanyols i trec Google d'Espanya, me voy. Fixeu-vos que això és molt més fàcil de fer que desmantelar una planta refinadora, eh? Perquè mira, fas així, toques un botó i tens apagón digital a Espanya en un segon, no? I aleshores el tema està, si avui Google digués me voy, d'entrada tindríem totes les universitats de Catalunya sense poder funcionar fins que no sé qui s'inventés alguna cosa nou que s'hauria de construir des de zero perquè no tenim plan B. Per això és tan important que nosaltres ens preparem amb aquest plan B, perquè tampoc som negociadors iguals quan no tenim el nostre propi plan B, no? Llavors, o entra una capacitat de generar tecnologia pròpia, solvent, que pugui fer l'afront, com si diguéssim, i que quan la propera vegada que un jugador no es comporti tu li puguis dir fora, o nosaltres no podem fer res més que el que ha fet Irlanda abans de l'estiu, que va ser, oiga, Facebook se está portando muy mal, le voy a poner una multa de tres pares de cojones. I Facebook diu, sí, ja ho sé, que me la posarà, mira, ja la pago, que ja la tenia pressupostada, jo, eh? I vamos a por la siguiente, no? I que són peanuts, aquestes multes que bueno, nosaltres ja sembla milionàries. No, clar, però ho tenen en el model econòmic, no? Però sí, llavors sí. Què vull dir? Nosaltres, quan volem fer d'àrbitre en aquest partit que no juga a casa, l'única cosa que podem posar són multes, perquè clar, mentre no tinguem una cosa per dir, cosa el cul i foti el camp, que n'estem farts, no? Això no ho podem fer si no tenim plan B. Clar, és que tal com ho has dit, Karina, és que dius, no som jugadors iguals, i és que és exactament així, és la asimetria de poder, no? Entre els poders públics i els poders, i aquests poders privats, i això t'ho reconeixen a Brussel·les off the record, ja que estem en una sessió tancada, més o menys, no? Però els mateixos funcionaris et diuen que quan quedes amb les grans plataformes per negociar, per exemple, l'actualització del codi de pràctiques, diu, arriba el representant de la Direcció General de Torn i va acompanyat amb una persona i a davant tens els de les plataformes, el bufet d'advocats que el representa, l'expert, els enginyers, diu, i nosaltres, diu, és que només per qui s'asseu a la taula ja es veu aquesta simetria de poder, ja veus qui té el poder en aquella taula de la negociació, i això t'ho reconeixen els mateixos funcionaris europeus. Una mica ha estat culpa nostra, també, eh? Perquè vam ser nosaltres que teníem les tecnologies i vam pensar que eren molt llestos i que portant tot el desenvolupament a Bangalore ens aniria millor. Vull dir que al final també, o sigui, ara vivim una situació que és una mica conseqüència de les nostres pròpies decisions, eh? Però, vista la situació i entès el joc de forces en el que estem ara, jo crec que sí que és important que des dels països s'ha d'ajudar a que Brussel·les pugui fer aquesta política, perquè Brussel·les sola sense el recolzament dels països tampoc la podrà fer, no? Llavors aquí sí que necessitem tots fer lobby i tractar d'invertir les tornes, que segurament que no serà immediat, però que hem d'agafar aquest rem, perquè si no, no, això no pinta bé. Hem de jugar, encara que siguin suplents, però hem de jugar. Hi ha una, jo crec que hi ha un concepte que heu anat utilitzant tots tres al llarg d'això, que és la col·laboració, la cooperació, no? La cooperació necessària, perquè ningú sol guanyarà cap partit, no? Sinó que inclús per lluitar contra o per jugar contra aquesta captura tecnològica de les grans plataformes, necessària la cooperació institucional, no? Institucions robustes, com apuntaves, Carles, abans. Val? I jo crec que aquí també hi ha un altre element que també és important, que és que això no ho poden fer els polítics sols. Això no es pot fer des dels despatxos de Brussel·les i els de la Generalitat i els del CTT. I això aquí, els experts, el propi teixit industrial que tenim dintre Europa, com si diguéssim, o sigui, tots aquests han d'ajudar a que des dels despatxos es pugui fer aquesta feina, perquè tu abans has donat una imatge que és molt plàstica, no? O sigui, aquest director general per què no va amb el representant de la patronal, amb el degà de la conferència de rectors, per què va tot sol amb el seu assistent? Per què no va amb a les negociacions amb tot el seu ecosistema? I amb els 27 ambaixadors, diguem, dels 27 Exacte. Estats membres. Clar, no, però vull dir que aquesta és una batalla que té unes
components que no són només polítiques. I, per tant, si tu no t'acompanyes dels teus experts, dels teus tecnòlegs, del teu talent, dels teus estrategues, dels teus empresaris i del teu tot, des del despatx, Brussel·les tota sola no ho farà, això. Bueno, és el que engloba també tot el concepte aquest de governança pública, no? D'incorporar tots els actors i col·laborar, cooperar, no? Per fer front a uns reptes, enormes, en un entorn aquest turbulent, com deia abans el Carles, no? Que potser la propera taula que fem no serà això, un entorn incert i no sé què, sinó el rol dels directius públics en aquest entorn turbulent, que m'agrada molt, canvis ràpids, sorprenents, i amb reptes inèdits, perquè és realment això, no? Hi havia també un acrònim que es va treure fa un temps, que és el BANI, no? Això de... això, entorns, ara no em surt en català, quebradizos, entorns inimaginables, no lineals, això, que ja no era volàtil, una cosa volàtil incerta, sinó era totalment imprevisible tot el que ens venia al davant, no? I el Covid, bueno, va ser el paradigma d'aquest entorn bani, que era absolutament... bueno, però ens n'hem sortit, aquí també hi ha una lliçó molt important, o sigui, ningú sabia on anava, amb resiliència, ningú sabia on estava. Amb molta resiliència, que també s'apuntava, no? Tota la resiliència aquesta. Escolteu, hem arribat a les 6 de la tarda. La veritat és que ha sigut un debat, una conversa, jo crec que molt enriquidora, I us voldria llegir també un comentari que s'ha posat en el QIA, que ens dona l'Olga Lanau, que diu: feia temps que no passava una estona tan interessant i estimulant com el que he sentit avui. No acostumo a utilitzar el Zoom, així que no sé si us arribarà el meu missatge, però agraïda. Efectivament, Olga, ens ha arribat el teu missatge. Continua. Faria moltes preguntes, però en tot cas l'anàlisi de la Carme i de la Carina i la provocació del Carles han sigut fantàstics. Porto molt temps en l'àmbit de l'administració, fonamentalment universitària, i estic convençuda que efectivament cal intel·ligència institucional i no seguir en pràctiques com les que explicava en Carles, que d'una manera o una altra hem viscut tots plegats. Jo crec que aquesta conversa estimulant ens esperen una mica tots a continuar en aquest camí, no? de pensar quines són les tendències, quins són els canvis, quins són els reptes i com hi podem fer front. I espero tenir l'ocasió de poder tornar a compartir una estona tan enriquidora com la que hem passat aquestes dues hores. Moltes gràcies, Carme, moltes gràcies, Carles, moltes gràcies, Carina, per la vostra intervenció i moltes gràcies a tots els assistents també per seguir aquesta sessió. Us esperem en properes ocasions. Fins aviat. Moltíssimes gràcies. Per mi ha estat un plaer. Adéu a tothom. Bona tarda. Adéu.